Més de 800 persones han participat a la tradicional pujada als dipòsits de Vilanova del Camí. La cursa ha celebrat la seva 34a edició en el marc de la Fira del Camí Ral de Vilanova del Camí i les festes de Sant Hilari del municipi. D'entre els 800 participants, gairebé 200 han competit corrent. Mig miler l'han fet caminant en la modalitat no competitiva i la resta han participat a la tradicional canvi de senyera, al Pujol de la Guàrdia, que organitza cada any la colla excursionista de Vilanova. A la prova atlètica, Joan Rossic Durac, de la UECA Noia, ha estat el més ràpid per quart any consecutiu, amb un temps de 13 minuts i 56 segons, seguit de Xavi Muñoz Gil, que ha pujat en 14 minuts i 21 segons, i de Lluís Vidal Buixeda, amb un registre de 14 minuts i 36 segons. En categoria femenina, la més ràpida ha estat Ivet Camus Mariño, del CAI Popular, amb un temps de 17 minuts i 40 segons. Ha quedat 47a a la classificació general. Al segon lloc l'ha ocupat la jove atleta del CER, Laia Alonso de Gracia, amb 18, seguida d'Iraida Llamas Hornillos, del Cat Runners, amb una crono de 19 minuts i 4 segons.